En segona divisió B, jornada 28, resultats definitius. Atlètic Balears 3, Ontinyent 0, Mallorca B 4, Andorra 0, Badalona 2, Mestalla 3, Saragossa B 1, Orihuela 2, L'Hospitalet 2, Manacor 0, Huracán 0, Lleida 2, Terol 0, Llagostera 0, Reus 2, Sant Andreu 1, Dénia 3, Gandia 2 i l'Olímpic Maonès, que no s'ha jugat perquè el Maonès s'ha retirat. Resultat és d'Olímpic 2, Maonès 0. Dénia i Gandia ens han oferit un gran partit que han acabat en portances locals. Emoció, alternatives, remuntades. Al remat, els deniers posen distància amb el descens i els de les afores compliquen cada volta més una temporada amb crisi esportiva i institucional. Fora de casa, el Mestalla remunta i guanya el Badalona, mentre que l'Orihuela recupera la segona plaça del grup tercer en derrotar a domicili el filial del Saragossa. L'Ontinyent no pot fer res en el camp de líder, l'Atlètic Balears, mentre que l'Huracán també cau al camp de Manises contra el Lleida. Anem a emprendre a veure imatges de partits en representació valenciana. A Badalona jugava el Mestalla. Primer se marca el Badalona en gol, repeteix l'equip de casa, es posa 2-0 a favor, però Mestalla m'emprèn. Primera, curtar distàncies, després empatar i la remuntada definitiva arriba en el tercer gol. Badalona 2, Mestalla 3. El Mestalla ha donat un pas de gegant de cara a la salvació en remuntar un 2-0 en contra a l'estadi del Centenari de Badalona. Els locals s'han avançat al minut 9. Centrada d'Alejandro i Ceballos, que entrava a soles al segon pal, bat Figueroa. Al minut 23, un desajust de la defensa del Mestalla origina el segon gol del Badalona. El valor retrucat se l'endú Alejandro, que fica el 2-0 en el marcador. La clau del partit ha estat en retallar distàncies molt prompte. 5 minuts després, Castro hi guanya la partida a Vázquez i fa el 2-1. La segona part ha sigut de domini total del Mestalla. El 2-2 l'ha fet Cristian López en rematar una centrada de Porto. I el mateix jugador ha fet el gol de la victòria al minut 67. López fica la bola per davall les cames del porter. 2-3 i els punts cap a València. Altra victòria valenciana després de la remuntada del Mestalla i també fora de casa. L'ha aconseguida l'Orihuela davant el filial del Saragossa, que si Saragossa gran no va bé, el B tampoc funciona massa. Saragossa B 0, perdó, 1, Orihuela 2. La victòria per 1-2 de l'Orihuela davant el Saragossa B li ha permès continuar com a segon classificat del grup tercer. Pronte s'han avançat des del Vall Segura amb un gol d'Àlex a 5 minuts de joc. Bon enviament de Duran i Àlex, que supera Pablo en la mitja eixida. L'empat no ha arribat fins a la segona part. Javi Martínez ha sigut l'encarregat de batre Unai Alba. Era el minut 58 de joc i en el 78, un ex-saragossista com Ivan Espadas ha fet l'1-2. Valor que salva Manrique i Ivan Espadas, que en boca de gol marca. I en els últims minuts de partit, este penal d'Àlex sobre Fernández l'ha llançat Carreño, però un encertat Unai Alba l'ha parat i li ha donat els 3 punts al seu equip. Qui també aconsegueix els 3 punts és el líder de l'Atlètic Balears davant l'Ontinyent. 1-0, jugada embolicada, que resol Matías en remat en planxa. 1-0 per l'Atlètic Balears. 2-0, concretació de despropòsit en la defensa i marca l'ex del Betis, Dani. I si no volien caldo, 2 tasses. Nova errada de la defensa de l'Ontinyent i gol de Jesús Pereira. Han escoltat els noms, no? Dani, Pereira, tots els jugadors de primera divisió. En la segona part, Antoñito, el que faltava, ha estaviat un llançament de penal a la soca del pal. Creo que es demasiado abultado para lo que ha ocurrido. Pero bueno, nosotros pensamos que hasta el primer gol el partido lo teníamos muy controlado. Pero los errores individuales que hemos tenido en defensa nos han matado. Cuando tú enfrente tienes un equipo de la categoría y del nivel del Atlético Baleares, tienes que hacer las cosas muy bien. Molt bé, ja que fer-ho, efectivament, té raó el Roberto Granero, l'entrenador de l'Ontinyent, per guanyar-li a un Atlètic Balears plegat d'exjugadors de primera divisió. El Huracán també és un equip que dona una de cal i una d'arena. Igual part a casa o empata, com que després trau els punts fora del seu estadi. En aquesta ocasió, en aquesta jornada, ha perdut a casa, tenia el Lleida com a rival, Huracán 0, Lleida 2. Ni la desfilada de camions xiulant ni l'home del megàfon han impedit que els 3 punts volaren de Manises. El partit ha estat condicionat per l'expulsió al minut 7 del jugador Omar de l'Huracán,
per, segons el Linier, agredir a Verdú. El ben cert és que 10 jugadors de l'Huracán han posat el futbol i el Lleida la concentració, però no ha pogut concretar el domini amb gols i aquestes coses normalment acaben pagant-se. En una errada defensiva, les acaballes de la primera part, Genís ha marcat el 0-1 per als catalans. En la segona meitat, Juanma ha pogut marcar al minut 3, però Paco ha parat. I en el 20, Alexis ha rematat controlant Víctor. Amb l'Huracán intentant l'empat, els contraatacs han sigut la millor arma lleidatana i Genís primer quasi marca amb gran intervenció de Paco. I després, aprofitant una altra contra, sí que ha sabut resoldre i ha fet el seu segon gol en l'encontre. Muchas veces en el fútbol, pues los equipos que solo esperan el error del rival, pues se llevan premio, ¿no? Els nervis han aparegut entre els jugadors de l'Huracán i David Fas ha estat expulsat en esta acció al minut 44 i ha deixat el seu equip amb 9 jugadors. Ara tindrà que sobreposar-se una miqueta l'Huracán en el pròxim compromís, en la jornada vinent. El partit ha oferit 9-2, esta mateixa cadena, esta vesprada, és un partit entre equips valencians, Dénia Gandia, bon espectacle, 5 gols i victòria del Dénia, per 3-2. Situació molt complicada la que travessa el club de futbol Gandia, que els seus jugadors han volgut recordar en l'eixida al camp. Però és que la vessant esportiva tampoc no ajuda. Als 2 minuts s'avançava el Dénia en una jugada absurda. Topet en porter i defensa i Pizarrer es troba en la pilota i la porta buida. Però en el minut 13 ha arribat l'empat en una jugada d'estratègia. La falta la trau Tito i Garrido, el capità. Marca l'1-1. Semblava que la sort havia canviat per als de la Safor i més quan en el minut 34 una jugada personal de Denis es convertia en l'1-2. San José desvia el xut, però el gol cal donar-li'l a Denis. No els anava a durar eixa avantatge als visitants fins al descans. Si absurde havia sigut l'1-0, no es perden l'1-2 en el minut 40. Rebutjos i contrarrebutjos i la pilota que acaba al cap de Pau Franc. Això sí, la rematada del davanter d'esquena a porta té el seu mèrit. En la represa el Deni ha apretat més i finalment ha trobat el premi en el minut 79. Novament, Pau Franc és l'autor del gol que coronava la remuntada local. Però patiment fins a l'últim minut en una jugada que també il·lustra la mala sort del Gandia. Romera s'ha quedat sol davant Ivan Vidal, però no ha sigut capaç de marcar. Al remat, al Camp Nou, Dénia 3, Gandia 2. Jo sóc l'entrenador i el responsable d'esta plantilla. Però és que jo no puc fer 3 horrors, és que són de risa. És que són de risa. Són de risa, els 3 gols. Para dentro del vestuario, hablamos que el partido de hoy era una final. Nosotros de ganar, lo dije durante la semana, de ganar hoy no dábamos un paso a la salvación, dábamos un salto.